meu poble, l'hora de la migdiada s'havia convertit en l'hora de la festa major. I és que sobre les 3 de la tarda, a l'estiu, a l'hora que ja tots aclocàvem l'ull a punt de fer una becaina repapats al sofà, una música estruendosa sortia del número 3 d'un edifici de la plaça i anava per tots els racons i raconets del poble. I és que era l'hora en què el duo Madrigal assajava. El duo Madrigal eren un pare i un fill que amb un acordió i un teclat amenitzaven les festes majors dels pobles veïns per 4 duros. I com que estaven pluriempleats, només podien assajar a l'hora de la migdiada. Així és que mai ningú del poble podia dormir. Com que la gent del poble no podia dormir, sortien a la plaça i feien festa major. Els més vells agafaven unes cadiretes de vímet, seien sota de les porxades i rememoraven vells tangos i boleros, marcant el ritme amb el cap i amb el peu. I els que estaven menys espatllats sortien a la pista i ballaven. Les primeres a sortir a la pista de ball eren la Maria de Rivert i la Periquita, que seria una festa major sense dues dones que ballen juntes. La Maria de Rivert era una dona gran, però no gran de vella, que també era gran de vella. Era una dona enorme, majúscula. Era tan gran que portava unes sabates que en lloc de sabates semblava que portés les caixes de les sabates. I sempre ballava amb la Periquita, que per contra era una dona que no media més de 1,20 m. La Periquita portava unes ulleres de pasta redones, portava el cabell tenyit de groc xillón i deixava sempre com un rastre de colònia de granel per allà on passava. Una altra de les parelles curioses que es formava era la del Pinzón amb la Victorina. El Pinzón era un home serio, però molt serio. Jo no l'havia vist somriure mai. Anava sempre vestit amb un traje de ratlla diplomàtica i una corbata de seda gris, però no s'engalanava així per l'ocasió, no. Ell anava vestit així, fos dilluns, dimecres, diumenge, Pasqua, Rams, Nadal, Sant Joan, ell sempre anava vestit impoluto. El Pinzón es pentinava els cabells amb brillantina cap enrere, portava unes ulleres de pasta fosques i un bigotet molt prim. Semblava recient sortit d'una pel·lícula del Nodo. I ell elegia com a parella de ball a la Victorina. La Victorina era entranyable. La Victorina, les males llengües deien que uns mals amors de joventut doncs li havien girat el cervell del revés, que era una manera suau de dir que estava sonada com una cabra. Ella sí que s'engalanava per l'ocasió. Es posava un traje de cua llarga, es posava una pamela amb flors de plàstic grapades, els llavis pintats de rojo pasión i unes ombres d'ulls de color blau cel exageradíssim. Un altre que sempre ballava, sempre, cada dia, era el Tobío. El Tobío ballava en un raconet de la plaça i ballava sol. Era un home petit, que quasi no es veia. Bueno, no ballava sol, en realitat ballava amb l'escombra, amb la que cada dia veiem com escombrava el replà de casa seva. El Pepito Cameta es posava tan content amb aquella festa major improvisada cada dia que sortia al balcó de la plaça, que la seva casa donava a la plaça, i ens tirava els nens confits i pessetes com als batejos. Era tal el jolgorio que es formava al poble, però tal, que l'Ajuntament havia decidit no treure les guirnaldes, bombetes i ornaments que adornaven els carrers del poble per Nadal. I així, a l'estiu, sobre les 3 de la tarda, s'encenien enormes papàs noels amb trineus tirats per rens i moltíssimes bombetes de colors i un gran feliç Nadal i pròsper any nou que presidia l'entrada de la plaça. Així és que, si algun foraster arribava al poble, posem que un 15 d'agost, a les 3 de la tarda, i veia tot allò, pujava ràpidament la frenestreta del cotxe, apretava l'accelerador i marxava ràpidament d'allí perquè pensava que ens havíem tornat tots completament locos.